contentes d'haver rebut aquest distintiu del 50x50, que representa per aquest Ajuntament doncs, el reconeixement a una tasca que portem fent des de fa molt de temps, però que ara ha estat reconeguda amb aquest certificat. Jo vull agrair des d'aquí a la feina que han fet totes les àrees, tots els tècnics que han treballat amb nosaltres. A part d'aquest compromís, això també significa doncs, una motivació, un esperonament, perquè nosaltres continuem treballant per la igualtat de gènere. Nosaltres som un municipi que ens hem declarat municipi feminista i això vol dir no és només una declaració d'intencions, sinó que vol dir que hi hem de posar un esforç. Aquest esforç és, en principi, aquest certificat 50x50. Jo convidaria des d'aquí a tots els ajuntaments del Baix Llobregat i d'altres comarques del nostre país a que s'assumessin aquest reconeixement i que treballessin per la transversalitat i la igualtat de gènere.